La Junta de Personal Docent de Mallorca no descarta mobilitzacions. Així ho han assegurat avui els representants sindicals a les portes de la Conselleria d'Educació. Mantenen que són necessàries diverses mesures com la contractació de més docents, la concreció de la baixada de ràtios i més espais per tal de que la tornada a l'escola sigui segura. D'aquesta manera esperen que a la propera mesa sectorial d'educació programada per dilluns es puguin concretar alguna d'aquestes millores. Hem impulsat avui mateix una recollida de signatures on esperam el suport de tot el col·lectiu docent, famílies i alumnat per reivindicar aquests requisits mínims per la semipresencialitat. Però la llei ens dota d'aquestes reivindicacions que els professorats volem desenvolupar amb el suport de lo que és la comunitat educativa, perquè no són unes reivindicacions només laborals, sinó són per mantenir la seguretat i la qualitat.